Voleu flipar? Voleu flipar? Mireu, mireu. Això se'n diu qualitat. 1, 2, 3. Què? Què us sembla? Flipant, Brutal, tu. Com la jugo aquí amb quina qualitat que té el meu pequeño raconcito, no? Espacio, mi pequeño espacio, deixem-ho amb espacio. Ahir vaig fer un vídeo on deia que amb aquesta nova etapa al meu canal de YouTube denunciaria coses, parlaria de coses que a mi em molesten, i una cosa que a mi em molesta fortament, i quan dic fortament és molt fortament, són les coses inútils. Quan has de perdre el temps, quan et fan perdre el temps i a sobre et fan fer coses, saps? No diuen espera't i punto, sinó que et fan perdre el temps. Sabeu de què estic parlant? I et fan fer una acció inútil? Ho pilleu o no? Pareu. Sabeu de què parlo? O pensat, estic parlant de... Sabeu els semàfors? Aquells que tenen un botó que no serveix per res? Doncs al meu poble n'hi ha. Al meu poble n'hi ha. I això a mi em molesta perquè tracten de tonto al ciutadà, saps? I a sobre el confonen perquè no saben si la seva acció serà una cosa estúpida, estaran perdent el temps picant allà, rotllo per desestressar-se, perquè és una espècie de joc psicològic totalment macabre que van inventar fa anys, que ara els semàfors ja no ho porten, això. Mentida! Hi ha alguns que sí. Al meu poble, Llinars del Vallès, Llinars City, n'hi ha alguns que van fer fa uns 4 o 5 anys que encara tenen aquell botonet inútil i jo he anat a l'exterior a denunciar-ho. Si una cosa em molesta és la gent que parla per parlar, així que hem sortit a Llinars del Vallès, a la meva Sydney, a comprovar l'eficiència dels botonets dels semàfors. Tenim aquests botonets d'aquí, botonets infernals, que al moment no veiem cap tipus de cablejat ni de res, però per estar segurs cronometrarem quan triga a ficar-se en verd des de l'últim cop i veurem si serveix o no d'algú al botonet. I empieza. Ja han trigat 1 minut i 10 segons. Un cop s'ha tornat a posar en vermell, comencem a fotre-li el botonet. El botonet com si no hi hagués demà. A veure si hi ha algun canvi amb aquest 1 minut i 10 segons. Veiem com la gent creua en vermell. Creua en vermell davant la desesperació de que saben que aquest botó de merda no serveix de res. I efectivament no ha canviat res, no ha servit de res tocar això. He posat un tornavís per desmuntar allò que aquí no hi ha res, no hi ha cablejat ni hi ha res, però m'he equivocat perquè és pla i no és d'estrella. Però anem a buscar més semàfors per Llinars. Ja heu vist les evidències empíriques dels semàfors nous que van fer Llinars fa uns anys i que tenien allò, doncs que n'hi ha un de molt més bèstia. N'hi ha un que porta allà que feia fins i tot pulse i espere, que t'ho fiquen en castellà, que per favor podíeu renovar-ho ja, no? Dentro vídeo. Ara anirem a un dels casos més esfereïdors i brutals d'enganyifa al ciutadà, al peató. Aquest porta aquí durant molts anys. Jo recordo quan era petit que ja vaig detectar aquesta estafa a la ciutadania. Si ens hi fixem, Oriol, apropa't, no hi ha ni botó, no hi ha res per pulsar. Però aquest no és el cas més esfereïdor. Aquí davant tindrem la prova en viu de l'altre que algun gamberro amb raó va rebentar això per demostrar que és una gran enganyifa. Veiem l'interior del botó i veiem que efectivament hi ha uns cables, foren els cables que donaven aquella llum que abans hi havia. Abans hi havia una llumeta, però el botó és totalment inútil. Pots clicar-ho tants cops com vulguis, que no canviarà el temps en què es fiqui en verd. Aquí tenim l'únic semàfor de Llinars que el seu botonet funciona i ja ho anirem a comprovar. Veiem com el semàfor està amb àmbar, vale? Jo clico. Si jo no cliqués, estaria contínuament en vermell. O ara perquè fa poc que ja ho he clicat. S'ha de clicar contundentment. Efectivament, ja es ficarà en verd. Fàcil, no? I la penya l'utilitza. I la gent utilitza aquest semàfor, clica el botó, no passa quan està en vermell, ho fan bé, però per què? Per què enganyem el ciutadà amb coses que funcionen i amb coses que no funcionen? Això se'n diu manipulació. I fins aquí el que podríem batejar com el terrible cas del semàfor, no? Una manipulació en tota regla perquè fa els semafòlegs jugant amb les persones, no? Amb els ciutadans, que es pensen que per estar clicant un botonet, per tenir alguna cosa a fer, ens passarà més ràpid el temps. Doncs no. Les coses no van així. Els ciutadans ens mereixem un compromís per part de que si hi ha un botó, doncs confiar en ells, que allò funcioni, no? I si no, denunciar-ho. Doncs no, semafòlegs i semafòlogues, no estareu lliures, no sereu impunes, mentre aquí en Joan us pugui denunciar.